Sant Jordi vol ser infermer. Era un matí molt assolellat. La princesa estava dormint molt tranquil·lament, quan de cop va sentir un soroll. Atxum! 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 La princesa no sabia d'on venia aquell soroll, així que es va aixecar, va mirar per la finestra, no va veure res diferent, però el soroll no parava. Ella volia saber d'on venia aquell soroll. Es va posar el seu vestit, les seves sabates, es va pentinar, va obrir la porta i se'n va anar a la recerca d'aquell misteriós soroll. Després d'uns quants minuts caminant, el soroll cada vegada era més a prop, però seguia sense saber d'on podia venir. Va caminar una mica més... Per fi va esbrinar d'on provenia. Però no podia ser, el soroll venia de la cova del drac. La princesa, molt decidida, va entrar. El drac estava estirat al terra, tossint constantment. Pobre drac! La princesa no sabia què fer. Al cap d'una estona... La princesa va tornar a sentir un altre soroll molt diferent, que venia de molt lluny, però no li va donar gaire importància. El soroll cada vegada era més a prop, aleshores... Era el cavaller Sant Jordi. La princesa, molt sorpresa, li va preguntar: «Què fas aquí, Sant Jordi?» I ell li va respondre: «Estava dormint al meu castell, quan de cop he sentit un soroll molt estrany. Aleshores he decidit seguir-lo. I quina sorpresa, m'ha portat aquí. Què farem ara?» Va preguntar la princesa. «El drac està malalt, però crec que tinc la solució», va respondre el cavaller Sant Jordi. «Al forges del meu cavall tinc una motxilla amb coses que sempre em poden ajudar. La vaig a buscar, ara vinc». Quan el Sant Jordi va tornar... «Fa molt de temps vaig fer una formació online d'infermeria per poder ajudar a la gent malalta que em trobés pel camí. I des de llavors he salvat a moltes persones i sempre porto a sobre el meu cavall la motxilla d'infermeria. M'han parlat que hi ha un virus voltant per aquesta diada de Sant Jordi i això em fa amoïnar. He d'eliminar aquest virus. Drac, tu tranquil, que aviat estaràs curat. Et donaré una medicació que et farà que estiguis perfecte». El drac, molt content de saber que aviat podria estar bé, es va aixecar per poder deixar que Sant Jordi li pogués donar la medicació. Una vegada el drac ja estava medicat, faltava solucionar aquell virus. Per impedir que no s'escampi per tot el món i que els hospitals no es col·lapsin, i per això el Sant Jordi ens ajudarà que res de tot això passi. Per evitar-ho, el que haurem de fer serà el que us diré a continuació», va dir Sant Jordi. «Ens haurem de quedar a casa unes setmanetes, portar mascaretes i guants, sortir de casa per coses necessàries i, sobretot, rentar-nos molt bé les mans. Ara que el drac ja està curat, me'n vaig ajudar a buscar una solució per a aquest virus. Adeu! M'ha agradat molt ajudar-vos. Fins una altra!» Sant Jordi va anar en cerca d'una medicació contra aquell virus. Després de setmanes i setmanes investigant amb l'ajuda d'altres persones, va trobar la cura, una vacuna. La gent es va posar molt contenta perquè sabien que a poc podrien tornar a la normalitat.